Ja fa uns anys, quan vaig acabar el batxillerat i havia d'escollir com continuar, tenia molts dubtes, no sabia què fer i vaig decidir investigar una mica en l'àmbit de les enginyeries perquè era el que més em cridava l'atenció i vaig veure que la de telecomunicacions aquí a la URB era la que més em podia encaixar. I l'experiència ha estat genial, però no només això, sinó que ara veig que tinc totes les opcions que vulgui al meu abast. I és que les tecnologies de les telecomunicacions estan a tot arreu, tothom ho sap. Des de l'internet, passant pels mòbils, són el motor de canvi de la societat digital. Aquí a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de la URB oferim el grau en telecomunicacions. Un grau amb un pla d'estudis modern, innovador i en el qual hem introduït continguts amb molta vigència actual i futura. A més, som conscients de que és un àmbit tecnològic en el qual els canvis es produeixen de forma molt ràpida. I per tant, el que volem és complementar totes les competències tècniques amb altres competències, com per exemple el treball en equip, la resolució de problemes, competències per adaptació al canvi o la gestió de la innovació i de projectes. El que més em va agradar va ser el pla d'estudis, perquè tenen aspectes tant d'actualitat com de futur, com per exemple les cases intel·ligents, les smart cities, l'internet de les coses, la domòtica, la telemedicina, entre molts d'altres. M'adono que haver estudiat a la URB, treballar en grups reduïts i el tracte proper amb el professorat ha estat molt útil a l'hora d'aprendre i d'assolir els coneixements. Després també tot el tema de les competències transversals, el fet de treballar en equip, la gestió de projectes, els temes d'innovació, tot això és importantíssim a l'hora d'incorporar-te al mercat laboral. Per exemple, jo ara estic a T-Systems i m'ha estat molt útil. Nosaltres, els alumnes, el que més valorem és que el 50% de les classes són pràctiques i, a més, realitzem projectes en grups molt reduïts. Jo considero que és molt motivador que ens plantegin diferents reptes i que nosaltres, mitjançant els coneixements i mitjançant la nostra creativitat, els puguem resoldre. És com que anem adquirint una dinàmica de treball i ja estem aprenent a resoldre el que se'ns plantejarà en un futur. Cada vegada més, tots volem que les coses funcionin sense cables. Volem llibertat i també rapidesa i seguretat. Però això d'aquí uns anys ho veurem en molts exemples, com per exemple, els cotxes estaran connectats a internet i es conduiran sols, o alguns cirurgians operaran a milers de quilòmetres de distància als seus pacients. I aquests àmbits són només alguns on els graduats en enginyeria de telecomunicacions podem oferir respostes. Els enginyers d'aquest àmbit estem molt buscats en el mercat laboral. Som molt afortunats. De fet, quan acabes la carrera ja pots trobar feina i pots triar on anar a treballar. Jo estic aquí a Reus, al Camp de Tarragona, però tinc molts companys de promoció que estan treballant a l'estranger. Vull dir que el fet d'estudiar aquí a la URB et capacita per treballar tant aquí com a Barcelona com arreu del món.